Hola, nois, com esteu? Avui tenim un convidat molt especial, l'Alexander. Segur que ja el coneixeu perquè té un canal de YouTube molt interessant i si no el coneixeu, doncs podeu anar a veure el seu canal aquí sota. Benvingut, Alexander. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies per parlar amb mi. És la primera vegada quan parla català amb un català. És molt interessant per mi. De debò? Sí! Sí, Ai, que interessant, perquè he vist el teu experiment, o sigui, has estat aprenent català i has fet diferents vídeos al teu canal i em sí, sembla molt interessant. sí, I veig que t'agrada molt fer servir Assimil. sí. Potser et pots presentar breument per la gent que no et coneix i explicar-nos una mica doncs, el teu mètode, com aprens llengües en general i potser com aprens el català. Bé, sempre m'agrada il mètode Assimil. Vaig aprendre el català en el mes de juny passat utilitzant aquest mètode d'Assimil i també hi ha un altre mètode més vell d'Assimil. Que m'agrada molt en els mètodes Assimil és que són gravacions, enregistracions enteramente en la llengua a aprendre, en aquest cas el català, i té textos en català aquí, i francès o espanyol aquí. Però en aquest mètode és possible entendre millor cada vegada que Sí. em repassa les lliçons. Per aquesta raó, el mètode Assimil sempre, si és possible, utilitzar per aprendre una nova llengua. Sempre vol començar amb aquest mètode. Però és necessari utilitzar gramàtic o també llegir molt i tot Sí. aquest. Sí. Ah, que interessant. I has dit que tens dos llibres, un és en francès i l'altre és en castellà? Sí, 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 sí. Aquest mètode català data de 2009, Sí. la català, i també té el català, el català sin esfuerzo, que data de 1977, crec. Sí, Uau! sí. I és molt interessant perquè a la fi d'aquest llibre té una secció que no és pedagògica, és història, és literatura. Ah, sí? I per mi, la raó per aprendre llengües és llegir literatura i entendre les relacions entre llengües en una família de llengües. Per exemple, per mi, el català segur és una llengua amb una cultura separada, però en realitat per mi en aquest moment de la meva vida on vaig aprendre el llatí, el francès, l'italià, el castellà, portuguès, és la meva sexta llengua romànica. I per això no era una pregunta d'aprendre noves regles, mas de canviar la meva coneixement de la família romànica en una nova variació. I era una plaer fer-ho. És la primera vegada on va aprendre una nova llengua després molt anys. Després de molts anys. I clar, és que em sembla molt interessant perquè, clar, el català és la meva llengua materna i el castellà, diguem-ne que també, i llavors vaig aprendre el francès i més endavant vaig aprendre l'italià. I em va semblar curiós perquè, o sigui, cada llengua romànica sí que s'assemblen molt, no? Però diguem-ne que cada llengua és un món. Sí. I per dir una cosa, en el cas del francès em va semblar més difícil la pronunciació, per exemple, i també el francès és una llengua que vaig veure una mica com imposada, perquè no la vaig aprendre per plaer, sinó que, o sigui, tampoc és que ningú me la imposés, però diguem-ne que era més per la feina m'anirà bé, a nivell laboral i tot això. I en canvi l'italià el vaig aprendre perquè em venia de gust i ho vaig fer d'una manera molt diferent, perquè vaig descobrir el mètode natural i bàsicament tenia la regla d'escoltar 10 minuts al dia l'italià durant un any i veure què passa. Era una mica com un experiment. I clar, són dos mons diferents, tot i que ja ho entenc que evidentment són llengües de la mateixa família, però
diguem-ne, l'experiència va ser molt diferent i si, per exemple, si em fixo en el francès, sí que és veritat que escrit sí que hi veig moltes semblances amb el català i que segur que em va ajudar a parlar català i castellà per aprendre el francès, segur que sí, però en canvi l'italià el veig potser més similar al català. Ai, no ho sé, tu com ho veus? Tu que parles tantes llengües romàniques, com ho veus? Quines són més semblants, quines són més difícils? Es una lástima como que el francés es una lengua imposada en muchos casos, y por aquesta raó muchas personas no les agradan el francés. Para mí, en el mundo de los poliglotas, la raó más importante para aprender el francés es utilizar el método Assimil. Assimil tiene lenguas, no sé, 60 lenguas. Y siempre es un base francés. Si alguno no puede leer francés, es imposible utilizar aquel método, pero leyendo francés es posible utilizar aquel método excelente, según mí. Para mí, el francés era la primera lengua románica que vaya a aprender en la escuela. Realmente no escogí, pero me agradaba. Y después vivía en la ciudad de Nueva York, donde hay muchas personas que hablan castellano, y vaya a aprender castellano en Nueva York y vivían en la familia de un amigo en la ciudad de México. Vivían aquí, era muy interesante. Para mí, después, según es necesario, según para mí como filológica es importante. Como filólogo aprender el latín, que es la madre de todas las lenguas. Y el latín vaya a aprender en la universidad. Y después, cuando vivía en Europa, después de hacer la meva doctorada en la universidad. De fer el doctorat. Sí, doctor. Cuando vivía en Europa, viajaba en Italia. Y era posible per me, vam parlar de la teva experiencia de sueco, noruego y italiano, vaig aprendre viajant en els països, parlant amb la gent, estudiant gramàtica, escoltant, però vaig aprendre en el país. I fins ara pensava que aquest mètode, viatjar, aprendre intensivament, era millor, més eficaç que qualsiasi altre mètode. Però ara, la meva experiència com català em dic que és possible millor aprendre com vaig aprendre català i després viatjar en un país, parlant amb la gent. Era molt interessant per mi quan tenia una feina en Singapur i després aquí en Minnesota en institucions on m'ensenyava llengües d'una mètode intensiva. I sempre m'agrada aquesta pregunta, qual és el mètode més eficaç d'aprendre una llengua? I per mi, ara, el que vaig a fer com català és el millor. I el que has fet bàsicament és amb Assimil, no? I tu fas servir shadowing, oi? Shadowing és escoltar i parlar junts. Al mateix temps, o com repetir, o sigui, escoltes i repeteixes, escoltes i repeteixes. No repito com després, però amb la veu que parla. És difícil al principi, però com un poc d'exercici és més i més fàcil. És molt bé per mi escoltar i parlar amb la veu. Sí, tens molt bona pronunciació. No sé si és per aquest motiu, però tens una pronunciació molt bona. No pensaria que ets americà.
Gràcies. Potser també, Sí. clar, també parles portuguès, castellà, francès, això també pot ser que ajudi, no? Però E per no sé si és segur pel ara, mètode. per segur ara sé que no parla 100% català, a vegades no sé la parola i sé la parola in espanyol i francès i italià i en el meu cap automàticament busco de pronunciar aquesta paraula en una manera que sigui possiblement català. I crec que en la majoritat funciona.